Nosaltres bàsicament el que fem és donar suport a les entitats culturals de tot el territori i que tenen un paper molt important en desenvolupament territorial, tant a nivell cultural, de mantenir un patrimoni que és viu, immaterial, que manté la cohesió social, i també a nivell econòmic, ja que hi ha estudis d'impacte que demostren que té una repercussió. Totes les festes, totes les celebracions tenen una repercussió també a nivell econòmic de desenvolupament.